Sí, la veritat que em sembla que primer vam fer una prèvia de, crec que hi havia 50, que sortien els 10 primers tenien plaça per la final, i després la fase final, que va començar dijous, érem 16, que tenia un petit hàndicap, que era que jo sóc de Roses i he fet més quilòmetres que... Jo vaig jugar la prèvia dilluns, vaig jugar bastant bé, després vaig tornar dimecres la veritat que no me'n vaig enterar molt, dijous doncs, la veritat que no em va anar molt bé, i el dissabte, la veritat que dissabte, que era en principi les condicions d'oli de pista més difícils, que eren mixtes, una pista llarga i l'altra curta, doncs em vaig trobar que feia temps que no jugava tan bé i vaig tenir sort d'acabar quart i que em va anar bé per escollir pista. I avui la veritat que els quarts de final he anat a la partida de desempat amb Benito Boira, hem jugat bastant igualat i després doncs, a la semifinal m'ha tocat amb el Raül, que en principi jo ja estava content per quedar quart o tercer, però bueno, he jugat una bona partida de 269, però la veritat és que en Raül és molt segur i juga molt bé i m'ha guanyat el desempat. I la veritat que molt bé, estic molt content, no m'ho esperava, el dia 10 de gener em van operar d'una hèrnia discal i la veritat és que tot això és com extra, no m'ho esperava. En principi bé, començaré, la veritat que no havia entrenat encara, això m'ha servit d'entrenament i començarem ara amb l'equip del Cat Bowling Figueres, començarem a preparar la temporada, a veure com va.